Bon dia a tots, anem a veure un vídeo per explicar la segona llei de Mendel i aprofitarem per repassar els conceptes de la primera llei de Mendel. Recordem que en el primer creuament, Mendel va creuar dues línies pures, una que era homozigota dominant i una que era homozigota recessiva. D'aquesta manera, els gàmetres que s'obtenien de la línia homozigota dominant eren del tipus dominant i de la línia homozigota recessiva era del tipus recessiu. Quan aquests dos es combinaven, s'obtenia un heterozigot. Tots aquests individus heterozigots expressaven un sol caràcter, el caràcter groc, ja que A és dominant sobre A petita. D'aquesta manera teníem que tots els individus de la primera generació eren uniformes. Posteriorment va creuar dos individus heterozigots de l'experiment anterior i va establir els següents creuaments. D'aquesta manera, els individus possibles eren els següents: un homozigot dominant, un heterozigot, un altre heterozigot i finalment un homozigot recessiu. D'aquesta manera, les possibles combinacions donaven un 75% d'individus grocs i un 25% d'individus verds. Dels individus grocs, un havia de ser, com hem dit, homozigot dominant i dos havien de ser heterozigots. Per una altra banda, l'homozigot recessiu representava el 25% dels individus. Així, la segona llei de Mendel estableix que els factors hereditaris per un mateix caràcter s'hereden a l'atzar entre la descendència. És la denominada segona llei de Mendel o llei de segregació independent.